què tal, com esteu? Obrim la finestra d'aquest primer dia del mes de juliol, un mes que vindrà farcit de música a la Vall d'en Bas, perquè com cada estiu s'organitzen els concerts de la Vall d'en Bas. Convidem en Jordi Figueres una vegada més. Què tal, com estàs? Hola, molt bé. Tot preparat? Tot preparat. Unes propostes musicals molt interessants per passar uns vespres ben agradables, eh? I tant, esperem que sí. 24 edicions, hi ha molt de camí recorregut i m'imagino que també molt aprenentatge darrere, eh? Sí, esclar, mica en mica es va mirant de... Bueno, se'n va aprenent, clar. La pandèmia també suposo que va marcar una mica algunes maneres de fer, eh? Sí, bueno, aquell any ens va frenar del tot i després ens va provocar un canvi d'horari que ens ha set prou positiu. Sí. Ara ho feu una estoneta abans. Bueno, si vols, comencem explicant horari i espais i llavors entrem en les propostes. Quin horari feu i quins espais heu triat aquest any? Bé, els concerts seran tots a les 8 de la tarda i en fem la majoria al carrer Teixeda dels Hostalets d'en Bas, perquè és l'espai que ens ofereix més... Bueno, que ens és més fàcil i que hi podem encabir més gent. I és de bon aparcar, bueno, tot està prou bé, no? Crec que alguna vegada havies comentat que també a l'hora dels músics tenir una mena de petit camerino, també el carrer Teixeda donava aquesta opció perquè estiguessin una mica més còmodes, a l'hora de... Ben bé no és així, perquè els músics del carrer Teixeda han d'anar fins al local social a canviar-se, han de passar per la plaça, al carrer i arribar al local social. No ho tenim tan fàcil com d'altres escenaris, que allà al costat de l'escenari et trobes el camerino i ja està. No? És una cosa... Estem limitats en aquest sentit. Bueno, suposo, tot i així, els músics quan surten en aquell escenari, ja suposo que ja és una recompensa, no? El sol fet de venir a la Vall d'en Bas els hi compensa tot en aquest sentit. Vull dir, no tenen cap problema, sempre els hi ha agradat molt i ningú s'ha queixat per aquests temes. Jordi, abans de començar l'entrevista comentàvem que aquest temps tan variable que estem tenint aquest 2024 podria fer que, en cas de pluja, aquells concerts que estan pensats per fer a l'exterior s'hagin de traslladar, eh? I això també comportarà algunes coses, eh? Sí, en cas de pluja, tots els concerts que es fan a l'exterior, en cas de pluja, els passem a Can Trona, a l'auditori de Can Trona. Això vol dir que el que fora podem arribar a posar 150 persones, 170, en cas que ens vingui molta gent, això... A Can Trona quedem limitats a 130, potser 120, 130 persones. És el que té. No. Normalment els nostres concerts solen venir un promig de 100, 110 persones, però ens trobem que els últims anys cada vegada som més coneguts i també es nota amb les entrades que venem, ens ve més gent. Doncs esperem que no plogui, doncs, i que es pugui fer allà on estava previst de fer. Per descomptat. Jordi, si et sembla, comencem repassant el primer concert, que serà aquest dissabte, ho dic bé, el dia 5 és el primer? Divendres, perdó, penso que és, sí. Perdó, aquest divendres dia 5, sí. Perdó. Que és una proposta, bueno, que segurament serà d'aquestes que dius que hi ve molta gent, eh? Esperem és en Marc Miralta, amb aquesta formació que és el Flamenco Vips, que ara, si us sembla, veiem un fragment. Thank you.
Doncs en Marc Miralta, que sempre és una aposta segura, i en aquest cas més amb aquest flamenco vibes. Ve molt ben acompanyat. Jordi, amb qui ve? Bueno, primer m'agradaria comentar que en Marc Miralta és percussionista, però l'hem conegut bàsicament tocant la bateria. I en aquest cas ens porta aquest flamenco vibes, que amb el vibràfon, bueno, que està en el vibràfon, i que és una mica una novetat, perquè ja havia fet alguna cosa, però no és tan conegut amb ell tocant el vibràfon. Uh-huh. I això val la pena destacar-ho. I ens ve amb, bueno, amb uns músics de luxe. Jo crec que és com un supergrup, això, perquè ens ve acompanyat, com es pot veure en el vídeo, ens ve acompanyat d'en Pau Figueres a la guitarra. El Pau és un dels guitarristes que, bueno, de més prestigi actualment. Està acompanyant gent molt, molt interessant en el món de la música. I és un gran referent actualment amb la guitarra flamenca, sobretot. Això ja és prou com per anar a veure el concert, sí, només perquè hi sigui ell. Però... I tant. Després ve acompanyat venen amb en Juan Pastor al contrabaix, que és un noi jove també, però ja amb un currículum també esplèndid com a contrabaixista. I el germà del Pau, l'Arnau Figueres, també amb la bateria. També un crac de la música, també aquest, també impressionant el currículum que té. Doncs Jordi, passem al següent concert, que aquest serà el dia 13. Uh-huh. On es farà aquest? Aquest concert és a l'Església d'en Bas. Uh-huh. És un concert de música medieval. Portem una soprano que es diu Olga Miracle, que és una gran cantant, sobretot de música medieval, música antiga i això. Ens ve acompanyada, ho he de mirar perquè té un nom una mica estrany, amb l'Alejandro Tonatiu a la fídula, que la fídula és un violíntic. Uh-huh. És un instrument molt interessant, molt maco. És un violíntic. I després ens ve acompanyada d'en Daniel Buixeda amb un orgue portatiu. Un orgue portatiu és un orgue com de mà. És un orgue que l'aguantes així amb una mà, amb uns tubs, i el toques. Bueno, és un instrument... Jo no l'havia vist mai. I que és un instrument antic? És un instrument antic, també. Eh? Sí, sí, sí. Uh-huh. Sí, sí, és un instrument antic. Ens portaran cançons de trobadors i pelegrins. Uh-huh. Cançons antigues, cançons medievals. Serà preciós, serà un concert molt maco. Per tant, la tria del lloc que heu fet ja s'hi escau molt, eh? Perfectament. Total. Parlem de la següent proposta, que és el dia 19 de juliol, amb el Quartet Mediterrani. Aquesta a Can Trona, eh? A Can Trona, sí. El Quartet Mediterrani és un quartet de nois molt joves, un quartet clàssic de dos violins, viola, violoncel, que, bueno, és un quartet de nova creació, no serà de les primeres actuacions que faran, però són d'alta qualitat, tots ells, són molt interessants. I ens porten una proposta de música una mica d'arreu, una mica una proposta de bueno, si diuen que la volta al món en 80 dies, ells la faran en 80 minuts, perquè ens portaran una mica música de tot el món. Uh-huh. I serà molt maco. Es farà a Can Trona i serà... perquè són joves, amb un entusiasme, i toquen amb una qualitat que és impressionant. Aquest any porteu gent força jove. Abans de començar ho dèiem, una mica fruit de la casualitat, eh? No els heu pas triat perquè siguin joves, eh? No. Això perquè... vol dir que hi ha planter, eh? Sí, és inevitable. Hi ha una mà de jovent amb unes qualitats increïbles, molt, surten molt preparats. I com que ens agrada portar coses, bueno, una mica que no es coneguin gaire, però que estiguin molt bé, no? Doncs, bueno, és un plaer poder portar tot aquest jovent aquí, que són tan bons músics i que s'ho agafen amb molta... Hi ha molta energia i jo trobo que a vegades té més interès que altres propostes de gent més consolidada,
que toquen molt bé, fan molt bé la seva música, però potser, diu, sí, sona molt bé, però a vegades els hi trobo a faltar una mica de xispa, no sé com dir-ho, eh? D'aquesta energia de la joventut. D'aquesta energia, sí, que això ens agrada força. Una altra proposta molt jove és també la que feu el dia 20 de juliol, en aquest cas a la plaça de Sant Privat d'en Bas, la Estela Julia Quartet, eh? Exacte. Si et sembla, veiem unes imatges i tot seguit l'anem comentant. Mira qué bonito canto, soy dulce pero no tanto, y es que no me puedo aguantar. Mira cómo sigo cantando castellano, esto suena yes. Soy como y cuando quiero ser, no hace tener nada que ver. Soy que no es poco, un coco loco, mil cocos a la vez. Porque me tengo que quedar con algo. ¿Quién soy? Aquella frescura que deies, Jordi, aquí la podem veure, aquesta xispa de la joventut, amb aquesta veu tan nítida i tan brillant d'aquesta noia. Sí, jo aquesta noia no la vaig conèixer fa poc, per casualitat, i em va agradar molt la seva veu i em va agradar molt com canta. Trobo que canta molt bé, té una veu preciosa. I això és un disc que acaba de treure ara fa poc, això Quién soy. Fins ara havia fet molt de cantar també estàndards de jazz. I jo és com la vaig conèixer, em va agradar molt. I li vaig demanar que, a part d'algunes cançons d'aquestes seves, que també ens ho faran, però bàsicament que ens fes aquests estàndards de jazz com els canta ella, perquè és impressionant, ho vaig trobar preciós. Llavors serà molt els típics estàndards de jazz que molts els coneixerem i ens inclouran alguns temes d'aquests més moderns de la seva pròpia collita. Aquest, de fet, té una certa reminiscència de jazz, també, eh? Sí, i tant, totalment. Aquest cantar, aquest parlar sense paraules, això és l'escà, no? L'escà, tiquet, sí. Això ho havia fet fa molts anys algú també molt, bueno, un altre gran del jazz, que és George Benson, eh? 26 de juliol tenim una altra proposta, que el 50% d'aquesta proposta és d'aquí, és de la Garrotxa, estem parlant d'en Dani López i la Magalí Sare, que ja fa temps que fan coses junts i les fan molt ben fetes, eh? Molt. Molt. Sí, és un plaer poder-los aportar perquè és un concert preciós el que fan. Presenten el disc de la Magalí, l'últim disc que es diu Esponja, on ella presenta tot de, bueno, propostes que l'han influït, coses que l'han traspassat, molt personal, sí. I esclar, i es troben amb en Dani, que tots dos són molt instrumentistes, és una passada, com toquen tots dos molts instruments i molt bé. I bueno, és que d'aquests no sé què dir, perquè la Magalí és molt coneguda, canta molt bé, toca instruments molt bé, bueno, ja em repeteixo. I en Dani, bueno, en Dani ja l'hem portat altres vegades, ja fa molts anys quan començava amb el quartet de jazz que tenia i després, bueno, amb un altre quartet també i ara amb la Magalí i fan un espectacle preciós, fan un espectacle amb una tendresa i una sensibilitat, una cosa que deixa amb la pell de gallina. Unes persones he fet xantatge emocional i m'ha funcionat. I he comès moltes malifetes, he fet coses que no respecten, però ara que els toca la llum
es connecten molt els dos, eh? Hi ha molta complicitat i això es nota. A part de ser bons artistes, també hi ha una amistat i es nota. I tant, aquí els veiem amb guitarra i baix, però toquen, la Magalí toca la bateria, toca teclats, en Dani també toca teclats, toca... Bueno, s'ha de veure, és un concert d'aquells que s'han de veure. Sí, aquest per descomptat. Aquest també es fa als hostalets i també si hem d'anar... Si se'ns ve la pluja, perquè aquest any, l'any passat no va ser cap problema la pluja. No, però aquest any no sabem. Aquest any és una incògnita. Serà una llàstima, si perquè no hi cabem tanta gent a Can Trona, però bueno. Anem a escoltar l'última proposta que feu aquest any, el dia 27, també al carrer Teixeda, i també algú que és jove, que té molt de talent i que també, d'alguna forma, està vinculat a en Dani López, perquè junts havien estat en el projecte de l'OMAC, de l'Orquestra de Música... com era? Quin era l'acrònim de l'OMAC? Música... Ai, ara em mataran, eh? Era tradicional de Catalunya, però... Ara no ens en recordem. Bé, mentrestant, escoltem a l'Alba Careta, que ve, en aquest cas, a fer un estil molt diferent, eh? Al cap. L'OMAC és Orquestra de Música d'Arrel de Catalunya. Alba Careta, trompetista. Això són imatges del Jazz Ahead, una de les cites importants, si us agrada el jazz, que es fa cada any a Bremen. I ella va actuar l'any passat i la tindrem a la Vall d'en Bas, Jordi. Això és una meravella. És un altre supergrup. És increïble, perquè... És també una noia molt jove, tocant la trompeta molt bé, amb un grup de músics molt joves i que tots toquen molt bé. Però el que és molt interessant és que la música que toquen és d'ella, són temes propis d'ella i d'una qualitat que feia temps que no vèiem. Hem vist sortir moltes saxos, trompetes joves, de l'escola, sobretot de la Sant Andreu Jazz Band i d'aquests, però fent música pròpia i d'aquesta manera, amb aquesta qualitat, jo trobo que és impressionant, perquè no és normal i val molt la pena. Estic molt content que puguem tancar aquesta edició de concerts amb aquest concert, també, perquè és molt bé. El seu germà també és músic. En Santi, sí. També ha vingut a la Vall d'en Bas, en Santi. Jordi, parlem per acabar del tema de les entrades. La gent que les vulgui comprar, què ha de fer? Bé, si van al nostre Instagram, trobaran l'enllaç per poder accedir a Entràpolis i reservar les entrades. El vostre perfil a Instagram és Associació Musical Vall d'en Bas, eh? La Vall d'en Bas, sí. Doncs Jordi, no sé si vols afegir alguna cosa més, però només que la gent, si això els engresca, ja ho saben, són propostes molt interessants per passar un bon estiu. Exacte. Que la gent vingui als concerts perquè aquest any tots són, bueno, cada any, però aquest cada vegada més estan molt bé i la gent s'ho passarà molt bé. I a més després la gent pot anar a sopar, que es fan a una hora que està molt bé i quan has acabat de veure el concert... Encara és una hora que es pot anar a sopar, sí. No sé si és el moment de dir-ho, però és una llàstima que a la Vall d'en Bas tinguem tan pocs llocs per anar a sopar. Ara mira, ja que som... Se'ns fa molta falta, però bé, haurem d'anar més cap a Olot. Jordi, si no ens veiem, que passis un bon estiu i que vagin molt bé els concerts. Igualment. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs fem una pausa i tornem tot seguit. Fins ara. Fins ara.